Vam començar el curs malament, com cada any. La consellera diu que tot funciona bé, que hi ha un professorat, que tot està en ordre, però no és cert. I aleshores el que hem fet ha sigut, hem considerat que potser hauríem d'anar units perquè no hi ha pressupostos encara, hem de veure quins pressupostos hi ha el 2017, davant d'aquest pressupost veure si podem incidir a la negociació per millorar aquestes condicions laborals, que són moltes, vull dir que hem de primer s'hauria d'estabilitzar i recuperar tot el que hem estat perdent durant aquests anys, veure-ho, calendaritzar-ho i després anar buscant millores, no? Cosa que el departament no fa. El departament el que fa és exigir més al professorat, donar més poder a les direccions, de tal manera que el que fa és precaritzar tot el treball que tenen sobretot els interins i substituts, que són quasi un 40% de la plantilla. Per tant, les mobilitzacions són per retomar la força sindical i aquesta concentració, diguem que és, hem fet un principi de curs amb unes acampades, que la idea de l'acampada era que estàvem acampats fins que els substituts no anessin a treballar, s'ha aconseguit dos dies abans, però això és minúcia, vull dir que no. Les substitucions segueixen sent, no són el primer dia, la jornada lectiva segueix sent la mateixa que fa que van fer en el moment en què va haver-hi la crisi i van posar les mesures de retall i aleshores això no s'ha aconseguit revertir. A les 18 hores a secundària i a les 23 a primària seguim fent 25 i 20. Les ràtios segueixen sent altes i ara tenim una traspàs a sobre que és un decret d'inclusió que el departament està negociant de forma paral·lela als sindicats, vull dir, estan negociant amb associacions de pares i patronals i això és una altra cosa que també ens fa molta por perquè si no hi ha pressupost no es pot portar davant un projecte d'inclusió.